Moltes gràcies, Lluís. És un plaer acompanyar-vos de nou en les vostres jornades. Ja ho va ser l'any passat i aquest any tornem a compartir taula amb el Carles i amb el Juan. Ahir repassava el missatge que us vaig donar l'any passat, no tant per validar si s'havia complert, que en grans línies es va complir, sinó quines eren les novetats que us podia transmetre aquest any del quadre macro global. I la veritat és que els factors que segueixen determinant tant a nivell global com a nivell, diguem-ne, més local, europeu i espanyol, són bastant similars als de l'any passat. En aquest sentit, no veureu grans novetats. I és per això que, si bé començo repassant quines són les perspectives a nivell global, i finalment entraré també, com vaig fer l'any passat, en el detall de la situació i les perspectives d'economia espanyola, la meitat de la xerrada la centraré en analitzar els factors de risc. Com ha dit el senyor Marçà, tot i que les perspectives globals són positives, els riscs a la baixa són molt importants i, de fet, moltes vegades pel discurs que veiem a la premsa o que ens recorda des de les institucions internacionals, moltes vegades sembla que els riscs en parlem tant que acabin formant part de l'escenari central. Així que dedicaré una part important de la meva intervenció a repassar o a valorar fins a quin punt aquests riscs són importants i fins a quin punt es poden materialitzar. Abans d'entrar a repassar quins són els principals riscs i la probabilitat que tenen de materialitzar-se i d'afectar l'economia global i espanyola, un breu repàs de la situació i les perspectives de l'economia a nivell global, que, com veureu en el gràfic que us mostro, són força similars a les de l'any passat. Un creixement que a nivell global esperem que es mantingui lleugerament per sobre del 3%. L'any passat ja vam tancar amb un creixement del 3,1%, un creixement en línia amb l'observat durant els anys 80 i 90, lleugerament inferior en els anys, diguem-ne, de boom, com és de boom a nivell global, sobretot protagonitzat, com sabeu, per alguns països avançats, Estats Units, Regne Unit, Espanya estava entre ells. Per tant, un creixement que es manté en línia amb el que hem observat a nivell històric, lleugerament per sota dels anys de nivell de boom. Que sí que esperem que s'acceleri lleugerament respecte al que vam observar l'any passat, sobretot pel major creixement que esperem en les economies emergents. En les economies avançades esperem una lleugera desacceleració en el creixement dels Estats Units, una lleugera desacceleració en el creixement del Regne Unit, que esperem que es compensi per un lleuger major creixement de l'eurozona i del Japó. Uns es compensen entre els altres i en global els països avançats esperem que mantinguin aquest ritme de creixement proper al 2%. En els països emergents esperem que aquells països que estan en una profunda recessió, alguns es mantindran en recessió però que la seva caiguda en el creixement serà menor, com Brasil, com Rússia, i d'altres que mantenen un bon to, esperem que el ritme de creixement s'acceleri lleugerament. I això és el que ens permet pensar que en global els països emergents, tot i aquests riscos que ara repassarem, mantindran també un bon nivell de creixement i fins i tot és probable que s'acceleri lleugerament. Per tant, sense grans novetats, si voleu, és un quadre una mica gris, el que us estic gris en el sentit que no esperem grans variacions, però positiu si el poseu en context amb els missatges que molt probablement rebeu de les institucions internacionals, que centren el seu discurs no en transmetre l'escenari central, sinó en transmetre el de risc al central, que a més compartim tant amb l'IMF com amb l'OCDE com amb la Comissió Europea. L'escenari central que tots compartim és el d'un creixement a nivell global en línia amb el que hem vist històricament i probablement lleugerament superior. Estem parlant de dècimes. Aquesta és la perspectiva global. Com us deia al principi, m'agradaria dedicar uns minuts a repassar, a valorar quins són aquests factors de risc que dia rere dia veiem a la premsa i que sembla que ens hagin de dur a un escenari que no és el que us acabo de transmetre de bon creixement a nivell global. Aquí enumero o entrarem a repassar els que jo crec que són els més rellevants. N'hi ha d'altres que, si voleu, hi podem entrar a discutir-los després en el torn de preguntes. Aquests, diguem-ne, que jo he resumit aquí, que entrarem a valorar una miqueta, és Xina, la possible desacceleració desordenada i brusca
del gegant asiàtic, és el preu de les matèries primes, és el procés de normalització monetària, d'augment de tipus d'interès als Estats Units. El quart risc que enumero aquí és el potencial desestabilitzador que poden tenir alguns emergents actualment en recessió, fins a quin punt aquesta recessió es pot aguditzar, i finalment hi ha la situació de l'economia espanyola, que com bé sabeu es troba en un impàs institucional, i que tot aquest impàs institucional, i això voldré remarcar durant la part final de la meva intervenció, la situació i les perspectives de l'economia espanyola són molt favorables. Entrem a valorar breument el primer factor de risc, us deia, que és aquesta possible desacceleració accelerada i desordenada, podríem dir, de l'economia xina. Aquests dos gràfics trobo que resumeixen força bé aquesta doble visió de l'economia xina. Per un cantó teniu el creixement del producte interior brut, que veieu que s'ha anat desaccelerant els últims anys, però la darrera dada, creixement del 6,8% pel conjunt de l'any 2015, un creixement del 6,9%. Mirant aquestes dades, jo diria que no hi ha res que ens faci pensar que el procés de desacceleració de l'economia xinesa està sent ni abrupte ni desordenat. Dades similars les tindríem si miréssim, per exemple, el mercat laboral, o dades encara més esperançadores les tindríem si ho miréssim a nivell sectorial, perquè veuríem que aquest procés de desacceleració s'està concentrant sobretot en la indústria, mentre que el sector serveis no només manté el creixement, sinó que s'ha accelerat una miqueta. Aquesta desacceleració, per tant, ve d'aquest procés de canvi de model productiu que està duent a terme l'economia xinesa i que, senyors, és bo tant per l'economia xinesa com pel creixement a nivell global. Per tant, mirant les dades macro, no sembla que aquest factor de risc sigui un factor de risc, la probabilitat del qual, ho posarem així, ha augmentat de manera abrupta els darrers mesos. El gràfic de la vostra dreta és el de l'evolució de la borsa de Shanghai, i veieu aquesta forta caiguda. Aquest és un gràfic que sovint s'ha utilitzat, o aquestes dades, o aquesta forta caiguda de la borsa xinesa s'ha utilitzat per donar, diguem-ne, veu a aquells que creuen que el procés de desacceleració de l'economia xinesa pot ser abrupte i desordenat i, per tant, diguem-ne, tenir conseqüències globals. Quan mireu una perspectiva relativament, diguem-ne, àmplia, el que veieu és que s'ha punxat una bombolla. I això també, fins a cert punt, és bo, no és dolent per l'economia xinesa. Aquesta forta pujada, el que hem vist és que s'ha corregit. Per tant, d'aquest gràfic o de la caiguda de la borsa xinesa no deduïm que l'economia xinesa estigui entrant en un procés de desacceleració desordenat i que pugui afectar l'economia global. Hi ha altres indicadors que fan que la valoració sigui una miqueta més gris, en el sentit que hi ha més pros i cons, no és tan evident com el que us mostro aquí. La sortida de capitals internacionals de la Xina sí que ens preocupa una mica, la caiguda de les reserves que té el Banc Central per defensar la moneda sí que l'hem de seguir amb atenció, però en la mesura, i aquesta aquí tanco la reflexió sobre la situació i les perspectives de l'economia xinesa, en la mesura en què l'executiu xinès, el govern xinès, segueixi tenint el marge de política econòmica que té per poder anar reconduint aquesta situació, creiem que la probabilitat d'una situació de tensions de magnitud elevada i de durada llarga a Xina la probabilitat és petita. Sí que es poden cometre errors en la gestió de la política econòmica en un context, complex com l'actual i un executiu relativament inexpert en el procés, inexpert perquè el que estan duent a terme és històric. Aquest canvi de model i de liberalització i d'obertura de l'economia xinesa és pocs referents històrics i per tant és un procés complex i que poden cometre errors en aquest procés, però en la mesura que tenen marge de política econòmica, i política econòmica vol dir marge de política monetària, la inflació a la Xina és molt baixa, marge de política fiscal i sobretot marge per dur a terme reformes estructurals, i aquest, si voleu, és el pilar que tenen una miqueta oblidat i que nosaltres
nosaltres, economistes, ens agradaria que en parléssim més sovint, però en la mesura en què tenen aquest marge, creiem que aquest procés de desacceleració gradual i de canvi de model el podran dur a terme. Això no vol dir que pel camí seguirem veient titulars de si l'economia xinesa s'accelera o no, de si s'han equivocat al prendre aquesta mesura o no, però amb una visió més àmplia com a factor de risc entès com a desestabilitzador de l'economia global, creiem que la probabilitat és relativament baixa. Segon factor que habitualment s'anomena com a factor de risc per l'economia global és la caiguda del preu de les matèries primes i, sobretot, el que tenim més en ment és la caiguda del preu del petroli. Primer de tot, aquí ens hem de preguntar com pot ser que la caiguda del preu del petroli, que a nivell global té un efecte positiu sobre el creixement, sigui percebut com un factor de risc. No és evident. No és evident que el que és una transferència de riquesa dels països productors de petroli a la resta de països del món, emergents i desenvolupats, que sabem que històricament ha tingut un efecte positiu a nivell global, perquè és percebut com un factor de risc. Us en apunto 3 potencials arguments que estan darrere d'aquesta preocupació que hi ha quan veiem la caiguda del preu del petroli. Una és per si aquesta caiguda del preu del petroli és deguda a una caiguda de la demanda. Llavors, la caiguda del preu del petroli per se no seria un factor de risc, però seria una senyal de que darrere d'aquesta caiguda hi ha alguna cosa que és negatiu pel creixement global, si això ve derivat d'una caiguda de la demanda global. I és cert que, en part, la caiguda del preu del petroli ve motivada per un menor creixement no és una caiguda, és un menor creixement de la demanda a nivell global. I en part això és per l'economia xinesa, però no és perquè l'economia xinesa s'estigui enfonsant el creixement, és perquè en aquest canvi de model productiu la demanda d'importacions de petroli és menor. I també el creixement de la demanda és menor perquè hi ha certa desacceleració, però això no explica el total ni de fet la major part de la caiguda del preu del petroli. La caiguda del preu del petroli es deu sobretot a factors d'oferta i entre ells, ara no els repassarem tots, però un de molt important és el shale. Per tant, nosaltres no considerem que aquesta caiguda del preu del petroli per aquest factor, caiguda de la demanda global, hagi de ser entès com un factor de risc. Pot ser un factor de risc també en la mesura en què afecti molt negativament alguns països emergents clau que puguin acabar desestabilitzant el panorama financer a nivell global. Podria ser-ho. En principi, tampoc esperem que sigui el cas. O sigui, està afectant molt negativament a Xina, està afectant negativament a Brasil, no tant pel petroli, sinó per les matèries primes que també ha caigut, però en principi, i d'altres països, però en principi el potencial desestabilitzador a nivell global no hauria de ser major que l'efecte beneficiós que genera la caiguda del preu del petroli pel conjunt de l'economia a nivell global. Un altre factor que també ens podria preocupar és la mesura en què la caiguda del preu del petroli fa caure la inflació i la caiguda de la inflació pot fer que caiguin també les expectatives d'inflació i en la mesura que cau la inflació les expectatives ens pot fer entrar en un procés deflacionari. Bé, si la caiguda del preu del petroli no es pot mantenir per sempre, aquest temor hauria de ser relativament menor. De fet, part de la caiguda del preu del petroli, com veieu en aquest gràfic, nosaltres esperem que es reverteixi i una altra part, de la caiguda, esperem que sigui permanent. Si es materialitza aquest escenari, podem també entrar a valorar, perquè si no em menjaré tot el temps discutint els factors de risc, podem entrar a valorar en el torn de preguntes al final, si voleu. Si es materialitza aquest escenari, de fet el que veurem en els propers mesos no és l'entrada d'un procés deflacionari, sinó totalment al contrari, que a finals d'any la inflació farà un rebot molt important. Tercer factor de risc, la valoració del qual la que faig és similar a la caiguda del preu del petroli. El tercer factor de risc és la pujada de tipus d'interès als Estats Units. Com pot ser que un factor que teòricament es produeix quan una economia va bé sigui percebut com un factor de risc? Una economia normalitza, no dic puja, dic normalitza perquè els tipus d'interès venen del nivell que venen. Normalitza els seus tipus d'interès, això és capaç de fer-ho quan té un creixement relativament fort, equilibrat i sostenible.
I aquest és el cas dels Estats Units. Ja fa, això no m'ho he mirat, però estic convençut que com a mínim 3 anys que els Estats Units està creixent per sobre del 2%, té una taxa d'atur per sota del 5%, el 4,9%, ho dic de memòria, però 4,8, 4,9, i el creixement dels salaris es manté, diguem-ne, de forma sostinguda per sobre el 2%, l'últim és el 2,2, fa 2 mesos era el 2,7, en fi, que el taxa de creixement dels salaris també es manté relativament elevada i les perspectives és que es pugui accelerar. Per tant, aquest procés de normalització monetària als Estats Units és resultat, primer de tot, d'una millora de l'economia nord-americana. És percebut, això sí, com un factor de risc, en la mesura en què molts dels capitals que es van introduir per les mesures del QE dels darrers anys van anar cap a països emergents i en el procés de normalització aquest retorn dels capitals que van anar cap als països emergents pot ser desordenat, és a dir, sortides abruptes, i pot tenir conseqüències majors del que esperem en el creixement dels emergents, diguem-ne que tinguin efectes col·laterals per a altres economies i que, per tant, en termes nets, pugui acabar desestabilitzant el creixement a nivell global. De fet, una part d'això s'està materialitzant. El que veieu aquí són les entrades netes de capitals als principals països emergents. I veieu aquesta forta caiguda que s'ha produït els darrers mesos. Això és en termes acumulats de 12 mesos, per tant és una sèrie que té molta inèrcia. Si veiéssiu les sèries mensuals, de fet això està en negatiu. Això és part del que alimenta els temors d'un potencial efecte desestabilitzador en el creixement a nivell global. Bé, en la mesura en què l'origen d'aquesta qüestió és una millora de l'economia nord-americana i en la mesura en què la Reserva Federal o la Janet Yellen són conscients de l'efecte col·lateral que té aquesta normalització monetària dels Estats Units sobre els països emergents, entenem que el procés serà prou gradual com perquè la sortida de capitals no sigui desordenada i tingui efectes desestabilitzadors. Naturalment, tindrà un efecte sobre el creixement dels països emergents que fins ara s'han beneficiat d'aquesta injecció de capital, diguem-ne, que els hi venia de les polítiques expansives dels països avançats. Però fins a cert punt això no és negatiu, perquè si aquests capitals es mantinguessin o seguissin pujant diguem-ne, de manera perllongada i sostinguda al temps, el que acabarien provocant són bombolles en aquests països, creixements diguem-ne no sostenibles, i per tant, si aquest procés, i això és el que és molt important, es du a terme, com s'està duent a terme, de manera ordenada, pausada i es comunica bé, i aquí és on hem fallat una miqueta, com a factor de risc, diguem-ne, no creiem que la probabilitat sigui massa elevada. Sí que pot generar episodis, diguem-ne, de durada curta i magnitud acotada de volatilitat en els mercats financers, però episodis de magnitud elevada i duració, diguem-ne, prou llarga com per desestabilitzar el creixement a nivell global, nosaltres creiem que aquest factor, la probabilitat que aquest factor ho generi no és massa elevada. I finalment hi ha la situació en què alguns països emergents molt importants es troben. I aquí n'enumero alguns: Brasil, Rússia, Turquia o Sud-àfrica. I els hi hem anat canviant els noms, és dels 5 dèbils, els 7 dèbils, en fi. El punt és que hi ha uns quants països emergents grans i regionalment potencialment sistèmics, que en els darrers anys s'han beneficiat molt de l'entrada de capitals estrangers i han posposat aquelles reformes que havien de fer i que els havien de permetre tenir un creixement equilibrat. Això, diguem-ne, ens sona. A nosaltres no ho vam fer. Nosaltres, em refereixo al conjunt de l'economia espanyola, això no ho vam fer en els anys previs a la crisi, sí que s'ha fet en els anys posteriors a la crisi. Bé, aquests països que es van beneficiar de l'entrada de capitals i que no van fer les reformes que havien de fer per tenir un creixement sostingut i equilibrat són els que ara estan patint. A Brasil el tenim en una profunda recessió, Rússia el tenim en una profunda recessió, Turquia està creixent propera al 3%, però en una situació de molta debilitat, Sud-àfrica es troba en una situació similar. En principi, tot i que són països emergents importants i potencialment regionalment sistèmics, el que estem veient és que
els mercats i els analistes diferenciem entre aquells que es troben en una posició delicada i aquells que sí que han fet els deures o continuen fent els deures, per dir-ho d'alguna manera. I aquells que sí que han fet els deures o que els continuen fent, aquí ho poso com a exemple Mèxic. Mèxic que està patint una desacceleració, però és una desacceleració que els economistes podrien dir-ne de les saludables. Es desaccelera perquè ha fet un ajust fiscal diguem-ne, per poder compensar l'impacte que té la caiguda del preu del petroli, es desaccelera perquè està pujant tipus d'interès per defensar la seva divisa i es desaccelera per reformes estructurals que està fent, però és una desacceleració que li hauria de permetre a mig i llarg termini tenir un creixement equilibrat. És un cas similar al de la Índia, que de fet no es desaccelera sinó que està accelerant el creixement, el de molts països de l'Europa de l'Est o d'altres països. Vull dir que aquí el punt és que tenim emergents importants en una situació difícil i que els hem de seguir de prop perquè potencialment poden tenir, diguem-ne, efectes col·laterals, però també hi ha emergents en una situació relativament positiva. I finalment tenim 10 minutets, entraré a valorar la situació de l'economia espanyola, de la que darrerament sembla que l'enfoc que li donem és el de les conseqüències que pot tenir o que pot estar tenint aquest impàs institucional en el que es troba l'economia espanyola. Bé, la primera reflexió que volia fer és que les dades, tant pel conjunt del 2015 com les que estem tenint pel 2016, són molt positives. Molt positives vol dir que el creixement l'any passat va superar el 3%. Jo diria que pràcticament cap analista fa un parell d'anys esperava una taxa de creixement tan elevada i que aquesta taxa de creixement es manté el 2016. El primer trimestre els nostres models ens diuen que la taxa de creixement serà propera al 0,7 intertrimestral. Una taxa de creixement del 0,7 intertrimestral, si es mantingués durant tot l'any, ens portaria a una taxa de creixement superior al 3%. Per tant, dades de moment molt positives. I si voleu, la reflexió aquí és: mentre estem revisant nosaltres, la majoria d'analistes o d'economistes, a la baixa el creixement a nivell global lleugerament, el de l'economia espanyola o no l'hem tocat o l'hem revisat lleugerament a l'alça. I això ja us dona una idea de les sorpreses positives a nivell econòmic que estem tenint. Aquí en aquest gràfic el que us mostro és les revisions que nosaltres o diferents organismes internacionals hem fet en el creixement previst per aquest any. Per tant, primera reflexió és molt positiva. En dades de creixement us ensenyava abans també el mercat laboral, en franca recuperació, i que també ens ha sorprès molt positivament. A veure, aquesta reflexió, diguem-ne, no ha d'obviar que la taxa d'atur està on està, que el nivell d'ocupació, tot i que la tendència, com veieu aquí, és clarament a l'alça, doncs encara hi ha molt camí per recórrer, això en som plenament conscients, però la velocitat a la que s'està recuperant també el mercat laboral també ens ha sorprès i ens continua sorprenent molt positivament. Faig ara un breu repàs, entraré a valorar ràpidament quins són aquells factors que estan impulsant el creixement. I aquesta és una de les coses que ja vaig fer l'any passat també aquí i que avui, ahir al vespre repassant, a veure què us vaig dir, ostres, els factors que segueixen marcant el compàs de l'economia espanyola són pràcticament els mateixos dels que ja vam repassar l'any passat. I us deia, hi ha uns factors que estan impulsant el creixement de l'economia espanyola per sobre del seu potencial i que són factors temporals. Hi ha uns altres factors que de mica en mica van guanyant, diguem-ne, importància i que haurien de permetre que a mig termini el creixement de l'economia espanyola sigui equilibrat i estigui en uns nivells relativament saludables. I aquests factors, tant els conjunturals com els de fons, són pràcticament els mateixos que els que vam veure l'any passat. Factors d'impuls que podríem dir temporals, tres molt importants: la recuperació de la confiança tant de les llars com de les empreses, la depreciació de l'euro i la caiguda del preu del petroli. Molt breument, aquests gràfics de ventes minoristes, de ventes d'automòbils, de producció de béns de consum, de confiança al consumidor, més enllà de la volatilitat que poden tenir aquestes sèries a curt termini, veieu que totes es troben en nivells francament d'expansió. I això és un factor
Mira, ara com us ho lligo amb que això és un factor temporal. Jo no dic que la recuperació de la confiança sigui un factor temporal. El que és un factor temporal és aquella demanda que durant els anys de recessió i de crisi es va mantenir, diguem-ne, estancada, no es va materialitzar per prudència. Cert que molta gent va perdre la feina i diguem-ne no va poder estalviar, o de fet es va haver d'utilitzar els seus estalvis per mantenir el nivell de consum, però la majoria de gent no va perdre la feina, i el que sí va fer va ser estalviar per motius de precaució. Aquest estalvi que ja vam veure l'any passat que s'estava mobilitzant i que impulsava el consum per sobre del que diguem-ne seria sostenible a llarg termini, va tenir un efecte molt important el 2015 i encara el seguirà tenint el 2016, tot i que diguem-ne anirà aquest efecte impuls anirà decreixent en el temps. D'acord? Per tant, per això aquestes bones dades en part nosaltres esperem que es vagin corregint i no tinguin tanta força en els propers trimestres com la van tenir l'any passat. Segon factor molt important i que ja vam veure l'any passat també és l'impacte molt positiu que té la caiguda del preu del petroli per l'economia espanyola. Aquí dues dades molt gràfiques. Una és la factura energètica per l'economia espanyola abans de la caiguda del preu del petroli era propera als 40.000 milions d'euros. El 2015 va baixar dels 30.000 milions d'euros, si no recordo malament, sembla que eren els 27 o 28.000 milions d'euros, la reducció de la factura energètica per la caiguda del preu del petroli, i en la mesura en què la recuperació del preu del petroli sigui molt gradual, l'efecte global per aquest any també serà positiu. No tan positiu com l'any passat, perquè el gros de la caiguda es va produir l'any passat, però en la mesura en què la recuperació sigui molt gradual, l'efecte pel conjunt de l'any també serà positiu. Segon factor molt important per l'economia espanyola, i més després del fort augment de les exportacions que hem vist durant els últims anys. Sabeu, les exportacions van passar del 25% del PIB aproximadament abans de la crisi, actualment situar-se al 33-34% del PIB, i el gruix d'aquest augment s'ha produït en països fora de l'eurozona. Per tant, l'impacte que té la depreciació de l'euro per l'economia espanyola és ara més important que mai. És cert que nosaltres esperàvem que l'euro s'aproparia una miqueta més a la paritat, i això no ha estat així. No ha estat així en part perquè la Reserva Federal, el procés de la FED, el procés d'augment de tipus d'interès està sent més gradual, més pausat en el temps del que nosaltres esperàvem. En la mesura en què aquest procés de normalització monetària als Estats Units es reactivi, nosaltres esperem que la segona meitat de l'any, quan ja hagin desaparegut o hagin baixat de to les preocupacions pel creixement global, sí que esperem que l'euro es podria depreciar una miqueta més i potser aproximar-se a la paritat. En qualsevol cas, el gruix de la depreciació, com veieu en aquest gràfic, ja s'ha produït, i això està ajudant a mantenir unes taxes de creixement de les exportacions espanyoles molt elevades. Que les importacions, abans ho discutíem abans d'entrar aquí a la conferència, i les importacions també estan creixent molt. És cert que les importacions també estan creixent molt, però això és degut a que part de la recuperació que estem veient ve sobretot per la inversió i pel consum de béns duraders, que són també dos dels components que més van caure durant la recessió. I això és un patró, diguem-ne, que es repeteix a tots els països, durant tots els cicles econòmics. Aquests són els dos components més volàtils al llarg del cicle: consum de béns duraders i inversió. I aquests dos components són els més intensius en importacions. En la mesura en què aquests dos ara, consum de béns duraders i inversió, recuperen els nivells precrisi, les importacions estan creixent més del que és normal pel creixement que estem veient. Però això és un procés de normalització. Quan la inversió i el consum de béns duraders hagi arribat als nivells precrisi i tingui taxes de creixement més equilibrades i sostenibles en el temps, també ho faran les importacions. Finalment, un factor de creixement que en part és conjuntural i a nosaltres ens agradaria poder-lo introduir amb molt convenciment de que també serà estructural, i és la confiança dels inversors internacionals, que s'ha recuperat enormement en els últims anys. Aquí veieu la sèrie taronja és la del 2015,
aquesta no l'he actualitzat, però ja tenim la de desembre, i es va tancar el desembre lleugerament per sota de la dada final del 2014. Amb molta premsa, de fet, vosaltres veu veure que el que es va produir l'any passat és una sortida de capitals. I alguns diaris fins i tot posaven el crit al cel. És cert que en termes nets es va produir una sortida de capitals. Aquesta sortida de capitals es va produir perquè la capacitat inversora de les empreses espanyoles a l'exterior va ser superior al que els capitals estrangers van entrar, però no és perquè marxessin els capitals, és perquè en net les empreses espanyoles van tenir més capacitat, que això és una qüestió positiva, i amaga, si ens ho mirem en termes nets, amaga la forta entrada d'inversió estrangera a Espanya, una part molt important de la qual ha sigut, com molts de vosaltres sabeu, en el sector de la immobiliària, en el sector de la construcció. En la mesura en què els guanys de competitivitat aconseguits durant els últims anys es mantinguin o vagin a més els propers anys, seguirem veient aquestes entrades de capitals que en el fons reflecteixen la recuperació de la confiança inversora internacional en la capacitat de creixement de l'economia espanyola. Segon factor, que aquest sí que nosaltres tenim un ple convenciment des de CaixaBank de que és un factor estructural i que ajudarà a mantenir un nivell de creixement sostenible i sostingut en el temps de l'economia espanyola, és la recuperació del crèdit. Recuperació del crèdit que veiem en pràcticament tots els segments i a més amb taxes molt elevades. Taxes molt elevades que dels nivells dels que venim no ens haurien de preocupar. Ens haurien de preocupar si d'aquí 3 anys tornem aquí i jo els segueixo mostrant aquestes taxes de 2 dígits en el creixement del crèdit. Llavors sí que ens haurem de preocupar, però vist l'undershooting seria una caiguda per sota els nivells d'equilibri que hem vist durant la recessió, que ara es recuperi ràpidament en aquests estadis encara inicials del procés de recuperació de l'economia espanyola, no ens hauria d'espantar, sinó que li hauríem de donar la benvinguda. I ara finalment, ja per acabar, una breu reflexió de com veiem la situació del sector immobiliari que nosaltres entenem, una reflexió similar a la que feia ara pel crèdit o el sector bancari. Venint dels nivells que venim, de preus, de compraventes, la forta recuperació que estem veient al sector immobiliari no ens ha d'espantar, sinó que li hem de donar la benvinguda. Mateix, si d'aquí 3 anys jo estic assentat aquí i seguim veient taxes de creixement de compraventes o de preus que encara van a més, llavors jo posaré, seré molt caut en el discurs. Venint dels nivells que venim, això li hem de donar la benvinguda. I això em refereixo a la recuperació de les compraventes que veieu en el vostre gràfic de l'esquerra i també en la recuperació dels preus. 2015 un creixement de preus que es va situar lleugerament per sobre de l'1%, que és 1,1, 1,2, i que nosaltres esperem que pel 2016 acceleri fins a taxes properes al 4% o inclús superior. Aquesta situació, com sabeu molt bé, o aquesta visió del punt cíclic al que es troba el sector immobiliari, el resumim sempre amb el que nosaltres anomenem el rellotge immobiliari, que no és res més que creuar dades de compraventes i de preus. Veieu el vostre quadrant de dalt a la dreta, 2005-2006, taxes de creixement positives de preus i de compraventes. Hem fet tot aquest viatge a través del cicle econòmic. Primer van començar a caure les compravendes, després ho van fer els preus, vam entrar l'any passat, el 2014, en la fase d'estabilització, preus encara queien, compravendes van començar a recuperar-se, i 2015 i ara ja sí 2016 entenem que tot el sector torna a estar en la fase d'expansió, creixement de compraventes i creixement de preus. 2 reflexions molt breus que em semblen importants fer quan pensem sobre el sector immobiliari és l'elevada heterogeneïtat entre regions que estem veient en aquesta entrada en el procés d'expansió. Aquests del rellotge immobiliari per regions, com veieu, no totes les regions es troben en aquesta fase d'expansió. Les grans ciutats, també la zona de la costa, es troben en aquesta situació d'expansió, però hi ha una part molt important que encara es troba en el que nosaltres anomenem estabilització. Comencen a créixer les compraventes i els preus en conjunt encara no ho fan. Aquest gràfic és una mica més enrevessat, però jo també he donat a on som avui, dedicaré un minutet a explicar-vos-el, perquè la idea que transmet crec que és important quan parlem del sector immobiliari. Aquí el que veieu és que classifiquem
les regions pel seu estoc de vivendes, i el que veieu és que allà les regions on l'estoc de vivendes és més baix, per tant mirem les dues columnes de l'esquerra, amb el nivell de compra-ventes i el volum de compraventes, les compraventes o els visats d'obra nova són més elevats. A les zones on l'accés d'oferta és més baix és precisament on està sent més intensa la recuperació. Per tant, aquesta fotografia general, aquesta reflexió general que feia pel sector no és ni molt menys homogènia a les diferents regions. Hi ha regions on els preus cauen, les compraventes cauen, i hi ha regions que a més són les regions on es concentra la major part de l'activitat, on l'accés d'oferta és pràcticament nul. I per tant, i aquesta és la següent reflexió, és molt probable que en els propers trimestres, en aquestes regions on es concentra el volum, el gruix de l'activitat i que a més no hi ha oferta pràcticament, hi podem veure repunts dels preus importants. De fet, les últimes dades d'evolució del preu del sòl, amb una taxa de creixement molt elevada, ja ens anticipa, com ha fet històricament, un repunt important del preu de la vivenda en el conjunt. Jo us deia, l'any passat el creixement del preu de la vivenda va ser de l'1%, 1,1, 1,2 pel conjunt, per aquest any molt probablement es situarà al 4% o inclús pot ser lleugerament superior. I amb això acabo les reflexions sobre la situació de l'economia espanyola, que com heu vist, tot i aquesta preocupació que hi ha per l'impàs institucional, la situació i les perspectives per l'economia espanyola són favorables, i també unes perspectives relativament favorables a nivell global, més enllà d'aquests factors de risc que repetidament veiem a la premsa, un cop ens els parem amb una perspectiva relativament àmplia. Tampoc els hem de menysprear, són factors de risc importants, però són factors de risc, no és l'escenari central, i l'escenari central és un escenari de creixement a nivell global relativament favorable. Com sempre espero que us hagi sigut útil i interessant. Moltes gràcies.